Bé, bon dia, benvinguts. Jo em dic Lídia Guitart, treballo a l'Associació de Propietaris del Montnegre i el Corredor. I avui realitzarem una jornada en la qual es centra en les plantacions d'enriquiment en boscos. Nosaltres, des del Montnegre i el Corredor, ja fa diferents anys que hem fet diverses plantacions d'enriquiment i creiem molt necessari realitzar una jornada que reculli l'experiència que hem tingut en el desenvolupament d'aquestes plantacions. Llavors, com heu vist, es tracta d'una jornada curteta, amb dues ponències. En primer lloc, en Jaime Coello, del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, ens farà una presentació en la qual ens presentarà una mica què són les plantacions d'enriquiment, una mica els fonaments, els objectius, etc. I, seguidament, jo us explicaré l'experiència que hem tingut en el Montnegre Corredor, les plantacions que hem realitzat, com les hem realitzat i els resultats que n'hem extret i una mica la nostra experiència. Un cop finalitzades aquestes dues ponències, passarem a un torn obert de preguntes. Està prevista que la jornada s'acabi a les 11, però en cas de que sorgeixin diferents preguntes i voleu allargar una estona més, és possible allargar la jornada. És a dir, que no us preocupeu, que no quedaran preguntes sense resposta. I bé, jo no m'allargaré més, ja us passo amb la primera ponència per part d'en Jaime Coello. Per tant, Jaime, quan vulguis. Bon dia, gràcies Lídia i gràcies a tothom que està avui seguint aquesta jornada. Bé, com deia la Lídia, soc en Jaime Coello, treballo al Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya i una mica avui la meva idea és presentar... Ui, perdoneu que tinc la càmera tancada. És presentar una mica els fonaments d'aquest tipus de plantacions, quin és el seu sentit, perquè és una opció que veiem interessant de plantejar en molts casos, i bueno, una mica les principals diferències que tenen respecte a altres tipus de plantacions forestals o d'iniciatives de restauració forestal. Llavors, això és una mica el contingut de la presentació, interès i potencial d'aquest tipus de plantació, aspectes tècnics a tenir en compte. I després presentaré una iniciativa que estem engegant també de moment tenim també l'Associació de Propietaris del Montnegre Corredor com una de les entitats que ja hi està participant en una iniciativa que estem fent de manera col·laborativa de fer una mena d'observatori o una xarxa de plantacions d'enriquiment forestal per anar més enllà del que puguem agafar cadascun des de la nostra experiència individual. Res, les plantacions d'enriquiment, bàsicament l'objectiu seria accelerar i o possibilitar la presència d'espècies que ens puguin interessar i que són absents o massa escasses al rodal on estem treballant. Bàsicament la idea seria, per una banda, les principals motivacions per les quals s'estan fent aquest tipus de plantació, per una banda, és en el marc de sistemes més adaptats al canvi climàtic, per una banda, per diversificar, és a dir, per tenir més espècies diferents, tenir-hi més estratègies ecològiques, per exemple, si és una massa forestal que només té coníferes i volem afegir-hi planifolis amb capacitat de rebrot. Doncs tindríem dues estratègies possibles de reproducció de la vegetació. O també, lligat al canvi climàtic, el tema de la migració assistida. No sé si heu sentit parlar d'aquest concepte. Bàsicament és avançar-nos a les condicions climàtiques que hi haurà d'aquí unes dècades, tal com estan les projeccions del clima futur, de manera que anem integrant dintre d'un bosc espècies que comptem que haurien d'arribar-hi de manera natural, però volem anar acompanyant ja aquesta migració, aquest moviment. Sabeu que les espècies es van movent a poc cap a condicions més fredes, van pujant en altitud i llavors la idea seria ajudar amb aquesta migració allà on no hi hagi material vegetal proper que pugui ocupar aquest espai que en principi seria adient. Una altra motivació important seria introduir espècies que facin productes forestals del valor afegit, principalment fusta de qualitat, seria la més habitual, però també podria ser, per exemple, la sureda. I després també, òbviament, la promoció de la biodiversitat. És a dir, aquí parlem d'afegir o incrementar la biodiversitat intrínseca, és a dir, afegir-hi espècies que tinguin un valor per se, com podria ser greu, teix, espècies que són relativament poc abundants,
i o espècies amb interès auxiliar, és a dir, espècies que, per exemple, puguin fer fruit interessant per a la fauna que hi hagi per la zona. Llavors, bueno, aquí serien dos exemples, no? A l'esquerra hi ha un cirerer de grans dimensions al mig d'una castanyera, i a la dreta seria una cervera que, bueno, té una doble funció, tant com a espècie relativament escassa i que a més fa un fruit interessant, i a més també fa, si es va portant de manera adequada, també pot fer una fusta de molt alta qualitat. Llavors, una mica situacions especialment recomanades per fer aquest tipus de plantació d'enriquiment. Totes són compatibles entre elles, és a dir, que no són situacions que una substitueixi una altra, sinó que es poden donar més d'una situació alhora. Una situació molt evident, masses pures i simplificades, ja siguin d'origen natural, com aquesta foto de l'esquerra, que són antics bancals de mitja muntanya, on hi ha una colonització del pi que va ser posterior a l'abandonament d'aquests bancals, o la imatge de la dreta, que és una repoblació també de pi, feta això, als anys 50, quan es pagava per plantar o per arbre plantat, llavors era comú plantar de vegades arbres de dos en dos. Doncs aquest tipus de masses, molt simplificades, molt pures, de la mateixa edat, si donem unes quantes dècades, ja acabarà arribant altres espècies, especialment si hi ha masses properes. Però de vegades són masses molt grans, molt extenses, i costa que arribi llavors i que arribin, sí, bàsicament llavors d'altres espècies. Una manera d'afavorir-ho seria fent aquesta plantació d'enriquiment. Bueno, Catalunya sabeu que més o menys prop del 50% de les masses forestals són mixtes i l'altra meitat són pures, i això serien taques de masses pures de més de 50 hectàrees. És a dir, que tot i no hi ha una claríssima predominància d'aquest tipus de masses, però encara hi ha una superfície interessant d'aquest tipus de formacions relativament simplificades o que es consideren pures. Ja sabeu, una massa pura seria una massa en la qual més del 80% de l'àrea basal és aportada per una única espècie. És a dir, no vol dir que no hi hagi altres espècies per sota, però hi ha una espècie que predomina de manera molt evident. Després, una altra situació, una àrea que sigui afectada per tempestes, nevades, plagues o amb problemes de vegetació. Per exemple, si s'ha obert un bosquet per regenerar i no acaba d'haver-hi una regeneració, bé perquè just al moment d'obrir el bosquet ha vingut un parell d'anys molt secs i no ha acabat de funcionar, pel motiu que sigui, doncs una manera d'ajudar seria fer-hi aquesta plantació, no únicament de la mateixa espècie que pugui haver-hi aquí, com això és la zona continental de Torroella, sinó que a més es poden ficar-hi d'altres espècies per anar diversificant les masses. També en el marc de tractaments silvícoles, per exemple, que siguin especialment compatibles, tallades sanitàries, tallades per bosquets o feixes, és a dir, intervencions que posen en llum d'una manera important el sol, el terra, i bueno, aprofitant que ja són intervencions per induir la regeneració natural, també podem ajudar, si veiem que no hi ha prou diversitat d'espècies llavoreres, podem afegir-hi espècies que no siguin presents o que siguin relativament escasses. També un altre cas seria tallades per, bueno, això serien tallades per bosquets, no? Zones a les quals es vol regenerar obrint un bosquet relativament ampli, i podem fer aquestes plantacions per ajudar a la regeneració. També podem aprofitar petits espais que hi ha dins el bosc i que són especialment adients per espècies que siguin exigents quan la qualitat d'estació, com podria ser, per exemple, aquestes antigues terrasses, que ja tot això era un bosc, però es poden aprofitar aquestes antigues terrasses per diversificar la massa, de manera que a les parts de vessant es deixa la vegetació que ja hi havia de manera espontània, i en aquestes zones planes i que a més van acumulant tenen un extra d'aigua, es poden ficar, en aquest cas són cirerers, espècies més exigents, al límit de camins o en fons de vall, per exemple, també és una condició molt interessant, com aquestes nogueres plantades al Montseny. Llavors, aspectes tècnics d'aquestes plantacions, ja sabeu que tot el que és restauració forestal i plantar-hi arbres, l'èxit depèn de molts factors. Hi ha una gran incertesa i hi ha moltes coses que poden fallar, i bueno, qui tingueu experiència amb aquests temes sabeu que, bueno, una mica el plantejament de la restauració forestal o d'una plantació es pot plantejar com una cadena amb diferents baules, i la cadena, diguem, el resultat global de la restauració
serà el que doni la baula més fluixa. Llavors, és important fer-hi una bona diagnosi de l'estació, caracteritzar bé el clima i el sol, triar un material vegetal adient per a la zona de plantació, tant pel que fa a l'espècie com també la procedència, el format, és a dir, mida de planta, que sigui una planta de bona qualitat. La preparació del sòl, les tècniques de plantació han de ser adequades, l'execució de la plantació ha de ser correcta, el seguiment i manteniment també és important per detectar possibles problemes i poder-los corregir. La meteorologia, sobretot els primers anys, és força important. I després altres factors, d'altres coses que poden passar i en les quals ens trobem. Això seria una mica el marc general d'una restauració forestal. Llavors, si fem tot bé, però hem fet molt bé la diagnosi, hem triat un material vegetal boníssim, hem fet una preparació del sòl excel·lent, tenim un pla de seguiment i manteniment boníssim, però fem mal l'execució, la plantació no funcionarà. Llavors, quan deia altres factors, m'agrada ensenyar aquesta imatge, és una plantació que vam fer-hi. Bueno, vam plantar aquest arbre que veieu aquí, dintre el protector aquest de malla, que és un arbre que bueno, està aquí sobrevivint i creixent com pot. Té aquest plàstic d'un metre quadrat per evitar el problema de vegetació competidora i per fixar el plàstic aquest al terra vam fer servir uns trossos d'estella que havia per la zona aquesta perquè s'havia fet una tallada i resulta que un d'aquests trossos de fusta que vam fer servir per clavar el plàstic al terra resulta que era una cervera. I ja veieu com bueno, tenia prou vitalitat o prou capacitat vegetativa com per fer aquesta brostada tan interessant. Llavors aquí vam plantejar aquest arbre que bueno, ja va ser qüestió d'anar al viver, triar l'arbre, triar la procedència, comprar la planta, portar-la aquí, fer el forat, ficar el protector, ficar el plàstic i resulta que aquest tros de fusta que hi havia per aquí pel bosc ens està funcionant d'una manera fantàstica. Llavors de vegades hi ha molts factors que no podem triar. O, per exemple, aquí veieu al mig del formigó, de vegades, surt un pi que potser intentem plantar a 40 metres, una zona que aparentment és molt més bona, i potser no surt. Llavors, bueno, són capricis que té la natura i coses que hem de tenir presents. Llavors, bueno, com deia, fer-hi una restauració forestal no és gens fàcil. Depèn de molts factors i hem d'estar al tant de tots ells. Quina particularitat té les plantacions de diversificació forestal? És que, a més d'aquesta cadena de factors de la restauració convencional que tenim aquí a la banda esquerra, a més, tenim algunes particularitats les de diversificació forestal. Per exemple, el que és la diagnosi de l'estació, tenim més informació que una restauració que fem en un terreny molt obert o una zona en la que no tinguem gaires espècies forestals. Aquí ja sabem quines espècies hi ha presents, i és relativament més fàcil poder fer una tria d'espècies compatibles. Després les microestacions, és a dir, les microcondicions a les que plantem, venen donades no únicament pel que seria la microtopografia, que és l'habitual en qualsevol restauració forestal, sinó que a més, és molt important l'efecte que té la llum, ja que tenim un estrat de vegetació per sobre, i també el tipus de vegetació que hi hagi per sobre al moment de plantar. I a més, tot el que és preparació del sòl, tècniques de plantació, execució, seguiment i manteniment, tot això està molt limitat per les particularitats de plantar-hi dins d'un bosc. Tema d'accessibilitat, transitabilitat, visibilitat. No estem parlant d'una plantació d'un terreny d'ús previ agrícola o una pollancreta que hem tallat i ara tornem a plantar, sinó que és una zona on ja hi ha vegetació, normalment hi ha pendent, hi ha sotabosc, hi ha una sèrie de factors que, bueno, que condicionen la plantació. Llavors, pel tema de la microestació, com sabeu, la topografia és molt important i, a més, també, com deia abans, el tema de la llum disponible és molt, molt important i la vegetació que hi hagi. Per microtopografia, com sabeu, és un tema molt rellevant i més en condicions mediterrànies i, per exemple, bueno, és una imatge del Montseny i podem veure com en un espai de potser 400 metres quadrats, una mica més, tenim una situació aquí de fons de vall amb un extra d'aigua on pot sortir aquest faig. En aquesta vessant d'aquí, pot ser per estar mirant cap al sud, el terra no acaba de, bueno, de cobrir-se bé de vegetació
i hi ha moltes zones sense cobertura. I en canvi, aquesta banda, que potser és la que mira cap al nord, sí que ja té un recobriment incipient de matollar i espècies llenyoses petites. Aquí dalt és una zona de carena, on potser no hi ha tant de terra com aquí. Llavors, com veieu, en una superfície petita hi ha quatre condicions molt diferents. Això també es dona a l'hora de plantar, i en condicions encara més petites, si anem aquí a mirar, potser en aquesta zona d'aquí no funcionarà res, però en canvi 2 metres més enllà, aquí sí que pot sortir algun arbre, i aquí sota encara més perquè potser està protegit i té una estrada d'aigua. Llavors, la microtopografia, molt important, tant en condicions d'enriquiment forestal, com les que estem plantejant avui, com en qualsevol altre tipus de restauració. Quan hi ha el tema de la llum, és molt important tenir en compte el temperament. Sabeu que el temperament seria la tolerància a l'ombra de diferents espècies, de cada espècie. Llavors, hi ha espècies que són tolerants a l'ombra, per exemple, l'avet, el faig, el teix, és a dir, ja els hi va molt bé que hi hagi una cobertura forta, un ombratge fort, especialment durant els primers anys. Hi ha espècies que es consideren intolerants a l'ombra, seria el pi blanc, la noguera, la cervera, és a dir, que des del moment de plantació necessiten molta llum. I després hi ha una sèrie d'espècies intermèdies. Això és una classificació una mica bueno, descriptiva i bueno, hi ha rangs difícilment... diguem-ne que hi ha tot un gradient, diguem-ne, d'espècies, però vaja, suposo que tots teniu al cap espècies que siguin més d'ombra, es diu, i més de llum. Llavors, per una banda hi ha el temperament de l'espècie que plantem, però també hi ha el temperament de l'espècie que hi ha a sobre. És a dir, no és el mateix fer-hi una plantació sota una pineda que sota una avetosa, tot i tenir la mateixa fracció de caput de coberta, la mateixa àrea asimètrica. Hi ha un estudi fet al Regne Unit, llavors l'hem d'agafar amb pinces per l'aplicació al Mediterrani, que el que van estudiar era, per fer plantacions d'enriquiment peu a peu, quina seria l'àrea basal de l'estrat superior, és a dir, de l'estrat d'arbres que ja hi ha abans de plantar, per fer-hi una plantació d'enriquiment en funció del temperament de l'espècie de l'estrat superior, que seria les columnes, i de l'espècie plantada, que seria aquestes fileres. Llavors, per exemple, per plantar-hi això, com deia abans, és una orientació molt genèrica, només per tenir una primera referència, i a més, com deia, són per a condicions del Regne Unit, amb molta menys insolació que la que tenim aquí, però simplement perquè veieu una mica com per on van la idea, no? Per exemple, una espècie a una pineda, per exemple, espècie intolerant a l'ombra, on vulguem afegir-hi faig, per exemple, alguna altra espècie molt tolerant a l'ombra, estaríem en aquest quadrat d'aquí, pràcticament en qualsevol àrea basal de pineda podríem plantar-hi faig o teix, etc. En canvi, com més tolerant a l'ombra sigui l'espècie del bosc, i més intolerant a l'ombra, més de llum sigui l'espècie que plantem, més delicat és. Llavors, per exemple, dintre una fageda, si volem plantar-hi, per exemple, noguera, cervera, espècies de llum, aquí estaríem en aquesta casella, i aquí aquesta fageda o aquesta espècie molt d'ombra hauria de ser una formació molt oberta, hauríem d'obrir molt el bosc per poder-hi plantar aquestes espècies de llum i que puguin funcionar. Llavors, bueno, simplement perquè tingueu una idea, no? De com funciona aquest tipus de plantejament. Com més tolerant a l'ombra sigui l'espècie preexistent i més de llum sigui l'espècie que plantem, més oberta hauria de ser la capçada, per dir-ho així. I en cas de fer-hi plantacions per bosquets, tornant també a la mateixa publicació, doncs una mica el mateix, no? Espècies, aquí sobretot, el que van mirar era l'alçada de l'estrat superior, és a dir, l'alçada del bosc, i el temperament de les espècies que afegim. Llavors, com més intolerants a l'ombra, és a dir, com més de llum siguin les espècies, més grans han de ser els bosquets per regenerar, o perdó, perquè la plantació que fem sigui viable. I en canvi, com més d'ombra siguin les espècies que estem plantant, més petits poden ser els bosquets. A veure, aquí és una cosa que està ara en estudi al Mediterrani, comença a haver-hi cada cop més publicacions, però vaja, aquesta em va agradar perquè era molt de transferència, i ara una de les idees que tenim és intentar convertir allò que diu la ciència de punts concrets de com funcionen aquest tipus de plantació, poder donar xifres d'aquest tipus per a condicions més mediterrànies.
Després, el tema de la vegetació, per una banda hi ha el que estàvem parlant de l'estrat arbori, però també és molt important el tema del sotabosc. El sotabosc, el matollar, espècies arbòries que estiguin rebrotant o que tinguin una mida petita, tenen un doble efecte sobre els arbres que plantem. Fan un efecte de competència, perquè bueno, redueixen la llum disponible, competeixen per l'aigua, per els nutrients, llavors tenen un efecte negatiu. Però en molts casos també cal tenir en compte que també poden fer un efecte de facilitació, que es diu. És a dir, fan un efecte positiu sobre l'arbre que plantem. En, per exemple, millorar el microclima, sobretot per, si plantem una espècie d'ombra, ja li va molt bé que hi hagi aquest recobriment de sotabosc per sobre i interessaria plantar-hi precisament al costat o a sota del matollar existent. Fa un efecte d'ocultació, de protecció, per exemple, molt important per problemes de fauna salvatge, de depredació. Si, per exemple, hi ha romagueres, hi ha espècies que suposen una barrera física per al cabirol, doncs una manera de reduir danys seria plantar-hi precisament a sota de taques que puguin ocultar i protegir, taques de vegetació que puguin ocultar l'arbre que estem plantant dels possibles predadors. També, òbviament, si l'espècie que hi ha és una leguminosa, una fixadora de nitrogen, a més, incrementarà la fertilitat del terra allà on és l'arbre que es planta. Llavors, en aquest tipus de plantació cal pensar molt si cal fer una estaçada o no i si s'estaça cal veure exactament com s'ha de fer a nivell d'intensitat i de selectivitat. És a dir, que si hi ha espècies que puguin fer aquestes funcions de facilitació, doncs potser val la pena deixar-les. Potser sí que val la pena estar per facilitar la transitabilitat, però vigilant molt de no deixar tot obert i no deixar allà un espai lliure perquè el cabirol pugui trobar molt fàcilment els arbres que l'estem plantant. I després, perquè dèiem de tècniques de plantació, de seguiment, bueno, sí, sobretot de preparació del sòl i bueno, de tècniques d'ajuda a la plantació, com sabeu, bueno, aquestes tècniques són, bàsicament van encaminades a reduir l'impacte negatiu que fa les limitacions hídriques, la sequera, els danys que causa la fauna i la competència que produeix l'altra vegetació preexistent o vegetació que pugui sortir durant els primers mesos o anys de plantació. Llavors, per a la limitació hídrica, bueno, això no és precisament una plantació d'enriquiment, però és una imatge que deixa veure molt bé com aprofitar o millorar una microestació. Fent-hi aquestes microconques, com veieu, modifica el relleu, de manera que estem fent aquí un petit escocell, un llavi, diguem-ne, de terra aixecada, i aquí deixem bueno, aquesta banda aigües amunt de l'arbre. Ho deixem una mica més net, de manera que ara tota l'aigua que vagi baixant per aquest pendent, bueno, aquest arbre tindrà un extra, diguem-ne, que no té únicament la precipitació que li caigui a sobre, sinó que l'estem fent aquí una microconca i tindrà un extra d'aigua. Llavors és una manera de plantar en pendent que, òbviament, permet incrementar molt la disponibilitat d'aigua, que segur que això ja teniu molt per la mà, però vaja, que no està de més recordar-ho. Després també hi ha una altra tècnica que a nosaltres ens agrada molt, que es diu condicionadors del sòl. És un producte que es barreja amb el terra al moment de plantar i és especialment interessant en terrenys sorrencs, en terrenys de textura lleugera, i que el que fan és, tenen una sèrie de, bueno, uns hidrogels, es diu, que és una mena de, bueno, una gelatina, que en contacte amb l'aigua absorbeix una gran quantitat d'aigua i després la deixa anar a poc a poc. Serien com unes microesponges que el que fan és retenir humitat, de manera que un terra que sigui, un sòl que sigui molt sorrenc i que tindria moltes pèrdues d'aigua per infiltració i també per evaporació, podríem tenir un extra d'aigua durant més temps. D'alguna manera podem retenir molt més bé la humitat amb aquest tipus de condicionador i això s'aplica al moment de plantar. És una cosa que no cal, s'aplica a mà al moment de plantar i per tant no implica una gran infraestructura ni implica una alta mecanització. Aquí, òbviament, per plantar dintre d'un bosc, la gran limitació que hi ha, sobretot per preparar el terreny, és això que no... Com que hi ha arbres per sobre, no és fàcil entrar-hi amb maquinària. Llavors hem de dependre molt de tècniques manuals.
tema de la fauna herbívora, també qualsevol que hagi plantat arbres sap del que estem parlant i que és un problema creixent i que realment ara mateix és el problema que costa més diners resoldre. És el tema de la protecció davant la fauna, especialment cabirol, però també de vegades el senglar, que també bueno, olora el pa de terra o bueno, nota que hi ha terra humida, remoguda i demés, i va allà a veure què hi ha. I vaja, és un problema molt rellevant. Llavors, per protegir els arbres, cal tenir en compte també un munt de factors, vull dir que no és qüestió de comprar el primer que es vulgui, sinó que cal decidir molt bé a on triar, bueno, o quin model de protector triar, tant perquè és el format, és a dir, si la paret és de tub o de malla, un tub seria una de paret opaca i la malla seria com una xarxa, diguem-ne, que deixa passar la llum. Després hi ha molts models diferents, l'alçada del protector és molt important, per a cabirol mínim 150 centímetres, és a dir, que si fiquem un protector d'un metre no estem fent res, si hi ha molt de cabirol. El gramatge, és a dir, la densitat del tutor, també, perdó, del protector, molt important. El tipus d'aspre o tutor, això no fem res si comprem un protector boníssim i després el posem amb un tutor que no aguanta res. Llavors, de vegades val tant el tutor com el tub, val els mateixos diners, però és l'única manera de garantir que funcioni. I la instal·lació, òbviament, s'ha de fer bé. No puc afegir res que no estigui en aquest manual d'aquí, que us recomano consultar si no el teniu, està disponible gratuïtament en aquesta pàgina. I per a mi és l'obra de referència en aquest tipus bueno, per aquest tipus de tècnica de protecció i bueno, no puc més que recomanar-la. També hi hauria l'opció, per exemple, si és una plantació per bosquets, de fer-hi alguna mena de tancat col·lectiu, un tancat portàtil, per exemple, i fer-hi una protecció de molts arbres alhora, de manera que impedim l'accés de la fauna salvatge a la zona de plantació. I després, pel que fa a la competència d'altra vegetació, aquí depèn molt de la zona. Si no és una zona molt productiva, per exemple, és una restauració que vam fer ja en condicions així de muntanya ja una mica importants, després d'un any, com veieu, pràcticament el forat que havia fet, que havia remogut la retroexcavadora, no tenia recobriment de vegetació competidora. En canvi, aquí a la dreta és una plantació, una zona molt productiva i com veieu, aquí vam ficar-hi una coberta al sol d'un metre quadrat per que bueno, aquesta alzina tofonera pogués tenir llum, perquè aquí si no haguéssim posat aquest metre quadrat de protecció al voltant de l'arbre, d'aquesta coberta al sol, com podeu imaginar seria impossible de trobar aquesta alzina i bueno, no la trobaríem nosaltres, però probablement tampoc no hauria sobreviscut a aquesta competència. També, òbviament, hi ha la possibilitat d'aplicació d'herbicides si està permès a la zona de plantació. I per últim, ja per acabar, us comentaré aquest, de moment l'hem dit observatori, potser és una mica pretensiós o ambiciós. Bàsicament el que volem fer és una base de dades de plantacions d'enriquiment. De moment el que hem fet ha estat una primera versió amb dades de plantacions que hem impulsat nosaltres i també l'hem alimentat aquest any amb una sèrie de dades que hem recollit o ha recollit l'Associació de Propietaris del Montnegre Corredor i altres col·laboradors també, sobretot bueno, de Bosquerols, una cooperativa. I bàsicament el que estem fent en aquesta primera fase és fer aquesta estructura de la base de dades, una primera versió del que seria bueno, sí, aquesta base de dades de plantacions. I farem ara un article bastant divulgatiu amb una mica les primeres conclusions, no, del que hem pogut treure de tota aquesta base de dades. Llavors hi ha tres tipus de dades. Això us ho dic perquè la idea és que aquesta base de dades està ara a la fase inicial. La idea és que serveixi de base per fer-hi més estudis en el futur i si qualsevol de les persones que esteu avui seguint la jornada teniu plantacions d'aquest tipus, una mica la idea és això, hem fet un protocol de seguiment molt senzill i la idea és donar bueno, les instruccions o la idea de com s'hauria de quina informació caldria recollir per poder alimentar aquesta base de dades i bueno, després ja posarem una mica els següents passos que tenim previstos, però que és una cosa que ja no dependrà de nosaltres, sinó de les persones que es vulguin implicar en donar continuïtat i participar-hi amb aquesta base de dades.
Digamos, por una banda ya dades de context a nivell de rodal, que seria su ubicació, altitud, clima, informació de la massa forestal, l'any de plantació, quines tècniques de plantació s'han emprat, si s'ha fet manteniment. Després dades també de context, és a dir, tota això és informació, diguem-ne, que no variarà amb el temps. És informació general de rodal, informació a nivell d'arbre, això de la descripció de quines espècies s'han plantat, quina procedència, alçada al moment de plantar, si s'han fet diferents factors experimentals, per exemple, si s'han provat diferents tècniques de plantació, si s'han provat diferents protectors, etc. I després, això ja seria les dades que s'anirien recollint de manera periòdica o puntual, que seria per a cada arbre i data de mesura, s'anotaria l'edat de mesura, o sigui, l'edat que té l'arbre al moment de mesurar-lo, l'estat vegetatiu de l'arbre, l'alçada i una sèrie d'observacions possibles que, bueno, per saber si l'arbre té bon vigor, si té danys. Bueno, això seria un petit protocol, però com veieu, les dades a recollir després a l'hora d'aportar nova informació, un cop tenim la informació de context del rodal i la informació de base de cada arbre, després ja l'únic que mesurem seria això, l'any de mesura, que llavors amb l'any de plantació ja tindrem l'edat, i després és únicament l'estat vegetatiu, l'alçada i observacions. Així que, com veieu, és una cosa molt senzilla. I a partir de 2023 és una cosa que està oberta a idees i, bueno, si qualsevol de vosaltres té interès en participar i en passar a la següent fase, doncs estarem encantats de veure com podem fer. Aquí la idea és articular-ho en algun projecte que puguem demanar i amb la idea d'ampliar-ho amb noves plantacions, noves àrees de treball, fer un estudi estadístic més complet del que podrem fer en aquesta primera fase. I, per exemple, fer un visor web, fer jornades de transferència, bueno, una mica més enllà, el coneixement d'aquest tipus de sistemes. Res, us agraeixo l'atenció i una mica, bueno, el projecte amb el qual estem fent aquest seguiment i aquesta base de dades és un projecte del PDR, del Departament d'Acció Climàtica, que es diu Masses Forestals Mixtes per a l'adaptació dels boscos al canvi climàtic, foment de la biodiversitat i diversificació de la producció forestal. I res, fins aquí la meva presentació. I res, si després teniu qualsevol pregunta o qualsevol cosa que vulgueu comentar, estaré encantat de parlar amb vosaltres. Vinga, moltes gràcies. Moltes gràcies, Jaime. A veure. Bé, després de la interessant ponència d'en Jaime explicant-nos una mica els criteris i els fonaments de les plantacions d'enriquiment, jo el que us explicaré és com hem aplicat aquests criteris en un àmbit concret, que és el massís del Montnegre Corredor, explicant-vos les plantacions que hem realitzat aquests anys i una mica els resultats que hem obtingut a data d'avui. Llavors, en primer lloc, per què és interessant per nosaltres la realització de plantacions d'enriquiment? Doncs bé, aquí us he posat dos dels objectius principals, que ja els ha comentat en Jaime també. Per una banda, la necessitat de diversificar espècies, ja sigui per millorar l'adaptació al canvi climàtic, augmentar la biodiversitat, alhora també diversificar productes i, a més, aprofitar el fet de que ens trobem en una zona apta per al desenvolupament de frondoses de qualitat, que ja apareixen espontàniament, com poden ser cirerers, cerbers, etc. Doncs aprofitar aquesta aptitud del mateix massís per a aquestes espècies de qualitat. Un altre dels motius és l'augment de la densitat arbòria, ja sigui en zones on ja existeix una forta densitat arbustiva i poca densitat arbòria, fet que dificulta el desenvolupament d'aquestes espècies més arbòries, o bé zones afectades per pertorbacions, petites zones afectades per nevades, ventades, plagues, etc. Llavors, què és el que hem fet aquests anys? Doncs vam començar el 2015, en aquesta zona d'aquí. De fet, ens vam llançar a realitzar aquestes plantacions perquè, de fet, estaven planificades en el pla de gestió d'aquesta finca, Can Puig, i vam llançar-nos a provar-ho. Llavors, bueno, en aquesta zona vam provar tres espècies de frondoses, utilitzant un tipus de protector i un tipus de tutor. I l'any següent
Vam continuar provant-ho en una zona contigua dintre de la mateixa finca, el 2016, augmentant el número de plantes, però també amb les mateixes tres espècies. Passat un temps, el 2019, en el marc d'un projecte LIFE, que s'anomena LIFE Mix for Change, del qual som socis nosaltres i el Centre Tecnològic, bueno, Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, el qual el seu objectiu és promoure l'adaptació al canvi climàtic dels boscos mixtes, dintre del marc d'aquest projecte hi havia dues zones aptes per la realització de plantacions d'enriquiment. I en aquestes dues zones, i aprofitant que estaven en el marc d'aquest projecte, van plantar una major quantitat d'espècies, incloent també coníferes, i van provar diferents tipus de protectors i tutors. I finalment, aquest any hem realitzat una última plantació d'enriquiment amb un objectiu bastant diferent, ja que es focalitzava en aquesta zona d'aquí, en els marges del riu Tordera, pel foment i promoció del bosc de ribera, en el qual es van plantar cinc espècies de frondoses diferents utilitzant un tipus de protector. En total, en tot aquest temps, hem realitzat plantacions d'enriquiment en 13,85 hectàrees, hem plantat més de 3.000 plantes i hem provat 13 espècies diferents i 4 tipus de protectors i 3 tipus de tutors diferents en 3 municipis diferents. Bé, a continuació us explicaré una per una aquestes plantacions. En primer lloc, la primera, que vam realitzar el 2015 a Can Puig, aquesta zona d'aquí. Es tractava d'una zona, un bosc mix d'alzina, suro, roure, pipinyer i pipinastre, en la qual es va realitzar una tallada selectiva, que és aquesta zona taronja que veiem aquí. A més, a les proximitats dels torrents hi havia plantacions lineals de pin cigne, les quals es van tallar arreu. Llavors, es va realitzar una plantació d'enriquiment no en tota la zona, sinó al voltant d'aquestes zones més obertes per l'extracció del pin cigne i les zones contigües, com si diguéssim. De manera que si l'actuació forestal es va desenvolupar en unes 5,5 hectàrees, la plantació d'enriquiment es va desenvolupar entre 1 i 2 hectàrees. Les actuacions sobre l'estrat arbori, doncs, com us deia, van realitzar una tallada selectiva del bosc mixt d'alzina, roure, suro i pipinyer i la tallada arreu del pi insigne. La densitat de peus es va reduir la meitat, aproximadament, i es va passar d'una àrea basal de 32 metres quadrats d'hectàrea a un 15-20, poso 15-20, en general era 20 dintre de la massa forestal, però en les zones contigües a la tallada arreu del pi insigne, doncs era més baixa. Cal destacar també que en la tallada arreu es van mantenir totes aquelles espècies de frondoses no inventariables, com podem veure aquí. Val. I per què volem realitzar una plantació d'enriquiment aquí? Doncs, d'una banda, perquè ens interessava incrementar els planifolis del valor, també ens interessava incrementar la densitat arbòria en aquestes zones on s'havia extret el pi insigne, que quedaven més obertes, fomentant també zones aptes en aquestes condicions de torrentera. I també perquè era una zona d'aquestes que us comentava abans, apta per al desenvolupament de planifolis. És una zona bastant humida, on hi trobem presència de roure i algunes espècies, com la moixera de pastor, que és el sorbus terminalis. Llavors, vam decidir plantar tres espècies diferents, el freixe, sobretot pensant en aquest entorn de ribera que us comentava, l'auró blanc, ja que estava mencionat en el pla de gestió i vam decidir provar-lo, i la moixera de pastor, ja que veiem que era present a la zona. Vam decidir augmentar la proporció de freixa de la resta, ja que ens volíem concentrar sobretot en aquestes zones d'entorns de ribera. La plantació es va realitzar, la preparació del terreny es va realitzar mitjançant clots i la tècnica va ser totalment manual, amb aixada. I en quant a protectors, clar, en el conjunt del món negre i corredor, la fauna cinegètica que hi trobem és sobretot el senglar i el cabirol. En aquest cas, en el moment de l'elecció del protector, vam escollir aquest protector d'una alçada de 60 centímetres, que com podeu notar és molt més baixa de la que us deia en Jaime pel cabirol,
Una mica perquè era és el protector que s'utilitza més habitualment i és en relació qualitat-preu el que ens van anar aconsellant, perquè vam estar preguntant a diferents persones que havien realitzat plantacions, ens van dir, bueno, proveu aquest perquè relació qualitat-preu va bé. 60 centímetres, en teoria, és per evitar el dany per conills, però bueno, vam decidir provar-lo. Té un diàmetre de 14 centímetres i la llum, que són aquests foradets, és d'un centímetre aproximadament. Els tutors vam decidir escollir canyes de bambú d'entre 6 i 8 mil·límetres perquè la intenció era que poguessin passar per als forats de la llum, que quedessin ben lligats. Aquí no ho he comentat, però a nivell de cara als senglars havien comentat que bueno, la cara dels senglars parla de que hi ha moltes tècniques que fan de fugir-lo, no? De vegades relacionades amb l'olor. Llavors, ens havien comentat que el fertilitzant, el típic NPK, que tots coneixem, l'olor que deixava anar defugia el senglar. Llavors vam decidir posar-ne algunes boles, molt, molt poquet, perquè tampoc no volíem fertilitzar la plantació, i tampoc ben bé al costat de la planta, sinó una mica als voltants, de cara a aquest fet, per provar-ho. Com va ser l'execució? Doncs, bueno, l'execució es va realitzar amb un equip de tres peons, un dels quals era l'encarregat. I clar, la particularitat de les plantacions d'enriquiment és que sí, seguim un marc de plantació, com podria ser qualsevol altra plantació que no sigui d'enriquiment. La diferència és que no sempre es pot posar en el punt que toca. És a dir, nosaltres el que fèiem és situar-nos en la vessant, normalment seguint les corbes de nivell, tot i que en la zona de torrents era més lineal, i en el punt, comptàvem aquests 10 metres d'espaiament, i en el punt on te tocava posar la plantació, miràvem si realment hi havia un espai a nivell de forat de llum per posar-hi l'espècie. Llavors ens desplaçàvem una mica en funció de tindre un forat de llum suficient. També tenint en compte el que us comentava en Jaime de les microestacions, tant a efectes de llum com de topografia. De manera que, per exemple, per l'auró blanc es situava en zones de menys llum, el freixe sobretot en les zones de fondal i la moixida de pastor en zones amb una mica més de llum. El procediment era, primer, preparar els protectors i els tutors, seguidament una persona s'encarregava de fer els forats, darrere hi anava una altra persona que plantava, i finalment hi havia una tercera persona que col·locava els protectors, que era el que primer els havia preparat. Els rendiments sortien entre uns 25 a 30 plantes jornal i els costos eren d'uns 5,7 euros planta. Passat 2 anys vam fer un primer seguiment d'aquesta plantació i ens vam trobar diferents aspectes. D'una banda, que hi havia una de les zones que havia estat plantada en la qual s'havia destinat a altres usos. Bueno, hi entrava bastant el bestiar, s'hi desenvolupaven activitats lúdiques, de manera que la supervivència en aquesta zona era molt baixa. I en la resta de zones, sobretot, es van trobar de plantes de les que havien plantat en els voltants del torrent. No ben bé al mig, ja que ens vam adonar que just ben bé a les proximitats del torrent, per motius de pas d'aigua, doncs hi havien hagut algunes baixes, però sí que als voltants. De què ens vam donar compte? Doncs, d'una banda, de que hi havia molts pocs aurons vius. Molts dels protectors també es trobaven tombats. Sovint trobaves la planta al costat del protector, però el protector havia estat tombat. I aquest fet, a més, provocava que la localització fos molt difícil. D'aquesta manera, ens vam plantejar fer una reposició de fallades en aquella zona, tenint en compte tots aquests aspectes. Així, a nivell d'espècies, vam decidir augmentar la quantitat de plantes. Si abans eren 150 plantes, ara havíem augmentat a 240, perquè ja no només volíem reposar les fallades, sinó també augmentar la densitat de plantes. Vam canviar l'auró blanc per al cerver, ja que veiem que era una zona apta per a aquesta espècie. I aquí ja vam utilitzar una màquina per a la realització dels clots, que és una barrena perforadora. Vam mantenir el mateix tipus de protectors i el mateix tipus de tutors. No vam observar danys per fauna. No vam veure zones remogudes per senglar ni danys greus a nivell de fauna.
L'execució la va realitzar el propietari amb els seus mitjans propis en una superfície més reduïda, ja que vam extreure la zona de bestiar i d'activitats lúdiques, amb un equip inferior de dos peons i amb un marc de referència més amb un espaiament menor, ja que hi havia una major densitat de plantes. El rendiment es trobava entre els 25 plantes jornals i els costos augmentaven, de fet, degut també a l'ús de la barrena. L'any següent vam realitzar una altra plantació en una altra zona de la mateixa finca, també un bosc mix molt similar a l'anterior, amb una superfície molt més petita d'una hectàrea i mitja. Les actuacions sobre l'estat arbori van ser una tallada selectiva d'aquest bosc mixt. Aquí hi havia una important quantitat de pipinastre i la tallada es va incidir sobretot en l'extracció d'aquest pipinastre, de manera que hi havia els forats més grans generats eren degut a l'extracció d'aquesta espècie. Es va passar d'una àrea basimètrica de 25 metres quadrats hectàrea a uns 20. En quant a la plantació d'enriquiment, amb uns objectius similars als anteriors, en aquí encara no havíem fet el seguiment, era el 2016 i el seguiment el vam fer el 2017 de la primera plantació, de manera que encara no sabíem quins resultats hi havia i vam apostar una altra vegada pels mateixes espècies, augmentant el nombre d'unitats a 200, ja que la primera era de 150. I en aquí sí que ja utilitzant la barrena perforadora, ja que ens van donar compte immediatament que l'ús de l'aixada doncs era dificultós. Vam utilitzar els mateixos tipus de protectors i tutors. I el mètode d'execució doncs, era similar, en aquest cas amb un espaiament de 8,5 metres, el que us he comentat abans. En aquest cas, els rendiments van augmentar considerablement, de 30 a 35 plantes jornal, bueno, considerablement dintre dels barems que hi ha, i els costos eren pràcticament similars. De manera que se suposa que l'ús de la barrena, en aquest cas, i també la topografia d'aquesta zona en particular, doncs, va ajudar en aquesta millora de rendiments. La següent plantació, l'any 2019, ja són aquestes plantacions que us comentava en el marc del projecte Life Mix for Change. En aquest cas es tractava d'una zona de baixa densitat arbòria, un bosc mixt d'alzina, suro, roure i pi, amb molta abundància de sotabosc, l'arbós i el bruc. I en aquesta mateixa zona de gairebé... bueno, aquesta superfície no és la correcta, és 4,35 hectàrees, s'hi va realitzar una plantació d'enriquiment de diferents espècies. Les actuacions sobre l'estat arbori van ser bàsicament una selecció de tanys d'alzina i roure perquè, com us deia, no hi havia una densitat massa alta, estàvem uns 760 peus per hectàrea, però es tractava d'individus molt, molt joves, amb una àrea basimètrica d'uns 13. Llavors, bàsicament, el que es va fer va ser una selecció de tanys d'aquestes espècies arbòries i una tallada sanitària d'alguns dels peus dels pipinyers que hi havia. L'actuació més important va ser l'estassada selectiva de l'estrat arbustiu, arbós i bruc, que era molt, molt dens i que es van tractar com si fos una espècie arbòria realitzant una selecció de tanys, perquè hem de pensar que són bastant alts, eren bastant alts, tenien un port bastant arbori, tot i que a uns diàmetres bastant baixos, d'uns 10-15 màxim. L'objectiu, com us deia, és l'increment de la densitat arbòria i diversificar espècies. Aprofitant que estàvem en el marc d'aquest projecte, doncs vam plantar 7 espècies diferents, 3 coníferes i 4 frondoses. A nivell de coníferes, vam decidir plantar el pi blanc, ja que creiem que era una espècie prou robusta i la volíem provar. I, d'altra banda, vam plantar també el pipinastre. Al Montnegre, el pipinastre està bastant afectat per plagues. Llavors vam decidir provar una regió de procedència, que és aquesta, la Tamjut, que prové del Marroc, més adaptada, bueno, més robusta també, com si diguéssim, amb uns creixements potser no tan ràpids, però més robusta, que estàvem provant des del viver de forestal catalana i vam decidir també provar a veure com es desenvolupava. I també la pinassa. Com alguns de vosaltres sabeu, la pinassa sobretot es desenvolupa en terrenys més bàsics, més calcaris, i en el Montnegre Corredor estem en terreny silici. Per això vam decidir utilitzar aquesta varietat, la corsicana, que es desenvolupa a Còrsega també, i que està adaptada a aquests terrenys més silicis. En quant a espècies de frondoses, d'una banda vam decidir plantar el roure i el suro, ja que són espècies que ja trobem en el rodal, però que tenen més dificultat de regeneració.
I per altra banda, per augmentar les frondoses de qualitat, vam decidir plantar el cerver i la moixera de pastor. Les proporcions eren similars de totes les espècies, amb un total d'uns 445 plançons. També es va utilitzar la barrera perforadora, que la tenim aquí. Aquest és el material que vam utilitzar. I a nivell de protectors, aquí sí que vam dir, bueno, doncs provem diferents protectors a veure com funcionen, tenint en compte la fauna cinegètica que tenim. Llavors, d'una banda, vam decidir utilitzar dos tipus de protectors d'una major alçada, de 120 centímetres, i ja podrien proporcionar una major protecció de cara al cabirol. D'una banda, aquesta malla, que s'anomena malla mixta, que és aquesta que tenim aquí, que com veieu té dos tipus de... És com un protector una mica més robust, com si diguéssim, amb dos tipus de llum, de fet que fa que sigui molt més difícil de que es trenqui i a més proporciona un bon guiatge a el que és la planta que es planta dins. També vam provar una malla també de 120 centímetres, però ja més simple, només té un gramatge d'aproximadament 2 mil·límetres de llum i aquesta mateixa malla simple però amb una alçada inferior. El protector blau, que és el que havíem utilitzat anteriorment, i també vam decidir plantar algunes plantes sense protector. Veieu que les unitats són diferents. El motiu és perquè la combinació planta i protector era diferent, com després us comentaré. A nivell de tutors vam provar tres tipus de tutors, també relacionat amb el tipus de protector que s'utilitzava. D'una banda, una canya de bambú de 90 per aquells protectors més baixos. Vam augmentar el diàmetre, ja que vèiem que caiem molt fàcilment i pensàvem que potser era millor passar d'un diàmetre de 6-8 mil·límetres a un de 10-12, i fins i tot arribar a 14 en aquelles canyes més altes, necessàries per als protectors també més alts, i també vam decidir utilitzar una estaca de castanyer. La idea era provar aquests diferents tipus de protector per intentar trobar aquell més eficient amb una millor relació qualitat-preu. A nivell de combinacions, com us deia, no es combinaven els mateixos protectors i espècies, sinó que s'intentava buscar el més adequat per cadascun d'ells. De manera que, en el cas de les frondoses, com que creiem que podien ser les més afectades de cara al cabirol, es van utilitzar els protectors més alts, el de malla mixta i el de malla simple, i també no protector, a veure què passava. I en el cas de les coníferes, es van utilitzar els protectors més baixos, però també un dels més alts, no el de malla mixta, sinó un més simple, també per veure què passava. En quant a combinacions de tutors i protectors, el de malla mixta, ja que creiem que era com el més robust i que preguntant a altres persones que l'havien utilitzat ens deien que tenien uns bons resultats, vam decidir posar-hi una estaca de castanyer. I en la resta, en quant a tutors, com hem vist abans, s'utilitzaven doncs, dos canyes per fixar-lo. En aquells casos on no hi havia protector hi ficàvem una canya pintada amb esprai perquè fos fàcil de localitzar la planta. I com vam executar aquesta plantació? Perquè, clar, com us podeu imaginar, la gran combinació d'espècies, protectors, tutors, doncs era bastant complicat d'executar. L'equip estava format per 4 peons, en aquest cas vam augmentar una persona, el marc de plantació era de 10 metres i també teníem en compte les microestacions. Llavors, tinguent en compte, sobretot, les coníferes en espais de més llum i sobretot en zones més careneres, més magres, i les frondoses en zones de no tanta llum directa, com si diguéssim, i en zones amb més fondals, més quantitat de sol, etc. Com ho vam fer? Perquè a nosaltres ens interessava també que hi hagués incorporar un factor aleatori per poder veure... Volíem que cada combinació de protector-espècie pogués trobar-se en diferents situacions. Per veure realment com responia en diferents situacions aquestes combinacions. Llavors, el que fèiem, per no tendir a posar un tipus d'espècie i protector concret, sinó posar una mica de tot, portàvem com una mena de diagrama on es relacionaven les espècies i els protectors. I el que fèiem és que la persona encarregada era la que tenia la clau. Llavors, aquesta persona, que era la primera que passava per la plantació, seguint les corbes de nivell, passava, feia un espaiament de 10 metres, esperava, buscava
es movia buscant un forat de llum i en allà decidia quin protector, la combinació de protector i planta posava. I seguidament l'apuntava en aquest diagrama. De manera que si, per exemple, escollia pi blanc amb un protector blau, seguidament en el següent lloc que volia plantar pi blanc, el plantaria en aquest cas amb un altre tipus de protector, per no repetir-se i intentar que estiguessin representats més o menys totes les espècies i tots els protectors. Seguidament, aquesta persona normalment ja portava la bandeja la safata, perdó, amb les diferents plantes. El que fèiem és que, com que hi ha una safata per cadascun de les plantes, el que fèiem era barrejar-les, és a dir, cada fila de la safata tenia les 7 plantes, així no n'havia de portar tantes. I a més també portava en una motxilla els protectors més petits, com si diguéssim. Per aquells protectors més grans, també a nivell de amb cintes o amb spray, es marcava quin tipus de protector s'hauria de posar. Llavors aquesta persona és qui deixava la planta i el protector, o bé marcava quin protector s'havia de posar. Seguidament passava una persona amb la barrena fent els clots, a continuació una altra persona plantava i finalment es realitzava la col·locació de protectors i tutors, que era la part més costosa i que portava més temps, sobretot degut a que s'havien de clavar les estaques de castanyer, etc. Que en aquest pas, els diferents, bueno, de fet, tots els peons hi participaven. Els rendiments van disminuir de les plantacions anteriors a 20, 25 plantes a jornal, amb uns costos de 6, que es van veure incrementats també per la diferència de protectors i el fet de que disminuïssin els rendiments, d'uns 6,7 euros per planta. Amb aquests criteris, bueno, amb aquests mateixos criteris, a una altra de les zones d'aquest projecte, es va realitzar també una plantació. En aquest cas, es tractava d'una zona que va ser cremada el 1994 i que ara presentava un bosc amb peus dispersos de suro i pipinyer que havien sobreviscut a l'incendi i algun regenerat de roure i alzina, amb molt abundant i divers sotabosc. En aquest cas, també es va realitzar una selecció de tanys, de l'alzina i el roure i una tallada sanitària d'aquells pins, pinyers i suro que estaven en pitjors condicions. Com veieu, l'àrea basal es va mantenir i es va reduir mínimament la densitat degut a aquesta selecció de tanys. L'actuació més important, com en la zona anterior, va ser l'estassada selectiva d'Arbós i Bruc. En aquest cas, es va realitzar una plantació molt similar a l'anterior, amb la diferència que en comptes de pi blanc es va plantar pi pinyer, també per el propi interès del propietari, i amb un repartiment bastant similar, però amb una major quantitat de planta degut a que, com hem vist abans, en aquest cas la densitat era d'uns 300 peus per hectàrea. Llavors interessava incrementar la densitat arbòria i per aquest fet es van plantar una major quantitat de plantes. Es va tornar a utilitzar la barrena i les diferents malles i protectors que hem comentat abans, amb una combinació similar, simplement canviant el pi blanc pel pi pinyer. En quant a execució, va ser similar a l'anterior. En aquest cas es va utilitzar un paó més, ja que es tractava s'havien de plantar una major quantitat de plantes. Els rendiments es van veure disminuïts a 20 plantes jornals. En aquest cas, aquí al mapa, podem veure que no sé si ho veieu bé, l'orografia és molt variant, hi ha zones de torrent, hi ha zones de carena, és molt més variant que la zona anterior, de manera que a nivell d'accessibilitat i transitabilitat era molt més complicat. A més, també hi havia bastantes restes i aquest fet feia disminuir els rendiments. Tot i així, els costos no eren massa diferents a la plantació anterior. I finalment, aquest any hem realitzat una plantació als marges del riu Tordera. En aquest cas, el que s'ha realitzat és, a nivell de la vegetació pròpia de ribera, es va realitzar una tallada selectiva, extraient entre un 25 i un 30% de l'àrea basal i, sobretot, respectant els arbres vells, cavitats, fusta morta en peu, a nivell de potenciar la biodiversitat. Es potencia, sobretot, les espècies de ribera autòctones, com el vern, el freix, el salze i l'om. I en algunes zones amb molta presència de plàtan, es va realitzar una tallada arreu,
triturant posteriorment les soques, com podeu veure aquí. La plantació que es va realitzar era especialment d'espècies de ribera, com el freixe, el vern i diferents tipus de salzes, havent-hi una major quantitat de freixe, ja que també havíem vist en les plantacions anteriors que tenia una bona resposta, i utilitzant la barrena. A nivell de protectors, com que es va veure que la malla mixta donava uns bons resultats, sobretot en aquelles zones on s'havia fet la tallada arreu de plataner, que quedaven més exposades, es va utilitzar la malla mixta com a protector i també provant no posar protector, sinó una canya només per identificar on es trobava la planta. En aquest cas, l'equip es va reduir dos peons amb un marc de plantació de referència de 4 metres. No es va plantar en tot el continu de la zona d'actuació, sinó en aquells espais en els quals hi havia més disponibilitat de llum. I bueno, el procediment era similar, siguent molt més ràpid. Com veieu, els rendiments es van incrementar enormement. Hem passat d'entre 20 a 30 plantes jornal a 150 plantes jornal degut a l'accessibilitat. Com veieu aquí, està al costat de la carretera i a més es tracta d'una zona plana, molt accessible, sense vegetació arbustiva, de manera que aquest fet fa augmentar molt els rendiments. Els costos també es van veure disminuïts també per aquest fet i pel fet de que els protectors, no sé si ho heu vist, que de malla mixta n'hi havia molt pocs, 150 en canvi, els no protectors n'hi havia molts més i aquest fet fa també reduir costos. En aquest cas, a més, i no estan comptats dintre d'aquests costos anteriors, es va realitzar un rec i unes estassades de manteniment de la zona de plantació també per evitar la possible competència amb la vegetació arbustiva que anés sorgint, perquè hi havia zones bastant obertes, molt exposades, sobretot a aquestes zones de plantació de tallades arreu. En quant a seguiment, doncs, bueno, el 2017 es va fer un seguiment visual de les plantacions d'aquesta primera finca. El 2020 un seguiment de les zones del projecte LIFE i el 2021 s'ha intentat fer un seguiment de totes les zones a nivell bastant general. Llavors, de cara a la primera plantació, la de Can Puig, en la primera, quan es va anar aquest any a fer el seguiment, ens vam trobar que la majoria de protectors estaven trets. De manera que era pràcticament impossible veure on es trobaven les plantes. Llavors, costava molt de veure si aquella planta realment havia estat plantada o era... Com que ja havia passat diversos anys des del 2015 que es va realitzar la plantació, era molt difícil d'avaluar la supervivència, de manera que no ho vam poder realitzar. En canvi, en la segona plantació d'aquesta mateixa finca sí que ho vam poder avaluar la supervivència, tot i que vam trobar molt poques plantes vives. D'aquesta manera, bueno, vam veure que l'èxit era bastant baix, del voltant d'un 8% de supervivència, un 59% de mortalitat. Aquesta mortalitat, sobretot, fa referència a protectors que trobàvem sense planta. I d'aquests vius, només un 3% es trobaven en bones condicions. Per fer el seguiment de les plantacions, el que normalment fem és seguir com un recorregut i anem veient tot allò que ens trobem. Bé, i en aquest cas doncs ens vam trobar molt pocs arbres vius. A nivell de creixement sí que observàvem que el freix és potser el que presentava un major creixement. I veiem això, que sobretot el que destacava és que molts dels protectors es trobaven trets, alguns s'entortolligaven amb la planta i que també hi havia molta regeneració espontània de moixera de pastor que podíem identificar que no havia estat plantada en aquest cas. A nivell d'espècies també veiem que la supervivència de freixa era més alta que la resta. A nivell de, o sigui, arbres vius que vam trobar, si aquí se'n van plantar 200 de vius, en vam trobar... Doncs, menys de 20. De manera que, clar, aquests resultats són amb molt poca quantitat de plantes. Pel que fa a la primera plantació dintre del projecte LIFE, es va primer fer un seguiment el 2020 observant una supervivència del 12%, una mortalitat del 61%, que inclou aquests protectors sense planta, i hi va haver un 27% de les plantes que s'havien plantat que no van ser trobades.
El 2021, però, els resultats van disminuir considerablement i es va passar del 12% de supervivència al 4% de supervivència, sent només un 2% d'individus vitals. No vitals em refereixo, doncs, a fulles mig seques, brots apicals trencats, alguna cosa així, però no vam observar tampoc danys provocats per fauna. A nivell de mortalitat, doncs, un 62%, la majoria doncs, trobaven protectors sense planta. I cal destacar sobretot que el nombre de plantes no trobades es va incrementar, de les quals no sabem si realment estan vives o mortes. A nivell d'espècies, vam veure el 2020 d'aquelles espècies que vam poder identificar, que eren un 26% del total, vam veure que a nivell de coníferes, les espècies que presentaven una major supervivència era el pi blanc i a nivell de frondoses, les frondoses de qualitat, curiosament. El 2021, de les espècies que vam poder identificar, que tan sols van ser un 10%, seguia la mateixa tendència. A nivell de protectors, es va observar el 2020 que el de malla mixta era el qui albergava una major quantitat d'individus vius respecte a la resta, i el 2021 continuava sent el de malla mixta, també tenint en compte que quan trobàvem espècies sense protector, que el que ens passava és que era molt difícil de trobar-ne, com podeu veure és molt més baixa la quantitat d'individus trobats que la resta, els que trobàvem estaven vius. A nivell de creixement, doncs, bueno, sembla que destaca el pi blanc i en aquest cas el cerver, però bueno, tampoc es pot veure clarament aquestes diferències. L'altra plantació del projecte, situada a Tordera, el 2020, en aquesta zona es tractava d'una zona molt magra, el sòl era molt sorrenc, amb molt poca matèria orgànica, i la veritat és que patíem, perquè la plantació la vam realitzar a l'abril i patíem de com passaria el primer estiu del 2019 i com passarien els estius següents, perquè no es realitzava cap mena d'aport complementari, ni rec, ni estassades de manteniment, res de res. I bueno, vam veure que el 2020, passat un any, la supervivència era del 25%, cosa que, bueno, dintre del que ens pensàvem, encara ens pensàvem que seria pitjor. Però el 2021 aquesta supervivència va disminuir en picat fins al 8%, augmentant molt considerablement el nombre d'individus no trobats. Molts protectors estaven caiguts. Havia augmentat moltíssim el sotabosc i costava molt, molt, molt de localitzar, d'accedir, etcètera. I bé, en quant a individus morts, doncs aproximadament la meitat es trobaven sense planta i d'altres era que trobaves el protector amb la planta dins i estava seca. A nivell d'espècies, el 2020 es van poder localitzar un 65%, es van poder identificar de les espècies, i van veure que a nivell de coníferes, en la que presentava una major supervivència era el pipinyer, i a nivell de frondoses, les frondoses de qualitat també. En canvi, en el 2021, que es van poder identificar el 48%, mentre continuaven sent les frondoses de qualitat, aquelles que tenien una major supervivència, a nivell de coníferes es veia que les supervivències eren bastant similars. Pel que fa al protector, doncs, bueno, no es veiem, es veiem que les supervivències eren bastant similars segons protectors. Nosaltres, quan fèiem el seguiment, sí que vèiem que ens costava molt trobar protectors de malla simple de 60 centímetres d'alçada. Ens costava moltíssim i ens donava la sensació bueno, de fet, ja ho veiem, però tot i que per poc, que la supervivència és més baixa per a aquests protectors. Igual que també costa molt trobar els no protectors. Però veiem que no es veu una diferència pel que fa a protectors. S'hauria de veure la combinació espècie-protector. I a nivell de creixement, bueno, veiem que són bastant similars. Sí que destaca que el creixement, en aquest cas del cerver, que en l'altre rodal semblava que era el que el presentava majors creixements, en aquest cas no, però són del voltant d'uns 50 centímetres d'alçada al cap de 3 anys de la plantació, bueno, 2. I finalment, la plantació del riu Tordera, que no fa ni un any que es va realitzar. Actualment trobem una supervivència d'un 40%, un 23% d'individus no trobats i una mortalitat d'un 33, d'un 37%. Aquí cal destacar, nosaltres vam realitzar el seguiment novembre-desembre d'aquest 2021
I bé, l'ideal seria realitzar-lo a l'octubre, perquè encara hi ha fulla. I aquí el que ens va passar és que els salzes, molts no presentaven fulla i costava de veure si realment encara estaven vius, perquè semblava que estaven secs. I... És a dir, que pot ser que en realitat la supervivència sigui més alta del que realment posa aquí. També ens vam donar compte aquest estiu de que hi va haver una regeneració espontània d'hivern molt, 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 molt forta. I a nivell de creixement doncs, no s'ha pogut observar massa perquè no ha passat ni un any. A nivell d'espècies sí que sembla ser que el que presenta una major supervivència és el freixe i el protector de malla mixta també alberga una major supervivència d'espècies. I bé, ja per acabar, a nivell de conclusions, en primer lloc parlant de l'execució, hem vist que un equip de 3 persones és l'ideal per a la realització d'una plantació a nivell de repartiment de tasques. La barrena la trobem una solució efectiva, sobretot perquè es tracta de zones que no es pot, costa molt el desplaçament i no són mecanitzables. Encara que, clar, el desplaçament amb la barrena, que pesa molt, és molt dificultós, sobretot si hi ha zones de pendent, amb moltes restes, fet que pot empitjorar els rendiments, encara que sigui més fàcil d'utilitzar que una aixada. Veiem també que a partir del segon any l'èxit de la plantació disminueix enormement. Nosaltres creiem que aquests efectes que hem vist comparant 2020 i 2021 tenen a veure amb meteorologia. Hem passat un estiu molt sec aquest estiu passat i creiem que hi té un efecte molt important, sobretot en aquella plantació que us comentava que era tan sorrenca. A nivell d'espècies veiem que tant el freix, el cerver com la moixera de pastor presenten unes majors supervivències, la qual cosa és bona, ja que es tracta d'espècies de qualitat, vull dir, a nivell també de producció és una bona notícia. I a nivell de coníferes, el pi blanc i el pi pinyer. La pinassa, pipinastre, suro i roure no tenen tanta bona supervivència, s'hauria de veure quin és l'efecte, potser la combinació, els protectors no acaben de ser ideals, o bé les zones, bueno, s'hauria de veure què passa. Hem vist que el protector de malla mixta és el més durable, era el que no estava tombat, normalment es mantenien en peus, encara que a dintre no tingués la planta. Garanteix una major supervivència en moltes de les plantacions i és una molt bona protecció d'aquestes frondoses de mitja ombra. Però també és el que és més costós en preu i costa més d'instal·lar, ja que s'ha de clavar l'estaca. A nivell de coníferes sembla ser que el blau seria el millor, ja que els negres tenen el pas de llum és massa baix i els hi proporciona una menor ombra, fet que fa que a nivell de pins no sigui favorable. La no utilització de protector fa que sigui difícil localitzar els plançons, especialment perquè utilitzem la canya de bambú i aquesta cau amb facilitat, encara que augmentem el diàmetre de la canya. I si aquesta canya està juntament amb els protectors, el que pot fer és que al caure plinqui el plançó que es trobi a dins o bé que el plançó s'entortolligui ja no creixent bé. I bé, aquestes serien com les conclusions més generals. Sé que espanta una mica quan es veuen aquests èxits de supervivència tan baixos, però també hem de pensar que algunes d'aquestes plantacions, especialment aquestes que hem provat tants protectors diferents i plantes diferents, l'intenció era aquesta, era provar espècies i plantes per poder veure quines són les que s'adapten millor. Llavors, tenint aquest coneixement, ja podem anar a quines són les millors plantes i quins són els millors protectors. I s'espera que l'èxit augmentaria. També el que deia en Jaime abans d'utilitzar aquests productes de millora del sòl que retenen l'aigua, ja que creiem que la sequera hi té un efecte determinant en l'èxit de la supervivència, tot i que influeixen molts efectes. I res, això seria tot. Ara passaríem al torn de preguntes, que demanaria en Jaime si pot engegar la càmera i el micro. I res, totes aquells dubtes o preguntes que tingueu ens podeu escriure aquí baix i intentarem respondre'ls. Bueno, sé que ha sigut bastanta informació. No sé si algú de vosaltres ha realitzat alguna plantació d'enriquiment i té alguna experiència que vulgui compartir o veu alguna diferència amb els resultats que hem obtingut.
Jo sí que volia fer un comentari previ, que una mesura molt interessant que heu fet és tota la part de rendiment, costos i demés, perquè això de vegades també, al final la despesa no és únicament comprar, bueno, la planta, no? La planta al final és el de menys, quasi. És tota la feina que hi ha associada, sobretot això, el tema protector i bueno, tot el que és la logística de personal i tot. I això que, bueno, jo el que veig és que no hi ha drecera, és a dir, que és una activitat que no és gens barata i sobretot que si vols fer alguna drecera per estalviar-te diners, potser t'acaba sortint més car. Llavors, és una cosa que s'ha de veure molt bé en quines condicions fer-ho, decidir molt bé sobre la tria d'espècie, tècniques de plantació, i tot i això, bueno, hi ha factors com deia abans també, no? Que, pel que sigui, pot ser per una primavera molt dolenta al moment de plantar i que realment és un... Bueno, et tira tota la feina en l'aire. Aquí una cosa que sí que es podria plantejar, no sé, ja és qüestió de, bueno, de parlar-ho, però bueno, ja que estem també amb més gent, també obro la pregunta, com si pots participar en extern. La possibilitat, clar, aquí els protectors instal·lats és gran part de la feina feta i del pressupost, bueno, del cost que s'ha fet. Ara una reposició de fallides, per exemple, entenc que sí que seria una opció viable, comptant això que els protectors encara hi són i potser els arbres que encara tinguin el protector i el tutor en bones condicions, potser no seria tan car el que seria portar la planta, ficar-la i tornar a posar el protector. No sé si ho plantegeu. No ho hem plantejat. Crec que, o sigui, no seria tan car, potser, a l'hora de comprar el del cos, com si diguéssim, dels mateixos protectors, del material, com si diguéssim, però a nivell de rendiment seria complicat, perquè igualment representa... Sí que ja tens els protectors en allà, però bueno, serien els que són, perquè ja implica, doncs, desinstal·lar-lo, tornar-lo a instal·lar, perquè hem de pensar que en alguns casos, bueno, en alguns casos es trobaven tombats, però en alguns casos tampoc no estaven en bon estat. I en altres casos estan amb les taques, sobretot aquests de malla mixta, però clar, no hi ha res a dins. Llavors, sovint s'han de tornar a treure i tornar a instal·lar. I a part, l'altre problema és l'accessibilitat, perquè sí que hem vist que a nivell de sotabosc doncs, ha augmentat bastant. I clar, a nivell de passar amb la barrena, si abans era complicat, ara encara ho seria més. Llavors, si es tingués que fer una reposició de fallades, potser ja aniríem directe al que funciona més. No sé si ens plantejaríem posar protector. Potser el que faríem és potser arreglar ja els protectors que hi ha de malla mixta i llavors si s'ha de plantar alguna altra planta doncs sense protector. Ja que no sé si ho he comentat, però no s'han observat massa danys per fauna. En l'únic lloc on hem observat algun dany per fauna era a la zona del riu, allà sí, però en la resta no s'ha observat. Nosaltres ens pensàvem que hi haurien efectes importants i això ha sigut una bona notícia. Però sí. Mira, ja comença a haver-hi preguntes. Bé, veig que han sorgit... Sí. Bueno, primer ens pregunten com valorem el percentatge de supervivència. Bueno, bàsicament el que fem és el que us deia, fem un recorregut i d'aquell recorregut anem apuntant tot allò que veiem, és a dir, tots els protectors que detectem, ja sabem més o menys quin espaiament tenen, llavors sabem que més o menys al cap de 6 metres o 10 el que hi hagi ens hem de trobar algun protector, llavors doncs anem fent el recorregut i anem apuntant tot allò que veiem, si és viu, no és viu, si és viu, quina alçada té, etcètera. I llavors, doncs, el que fem és, com heu vist, hi ha mortalitat, bueno, vius, morts i no trobats. El total és tot el número d'arbres que teníem a la plantació. Els morts són aquells que hem trobat morts i els vius són aquells que hem trobat vius. Clar, hi ha un percentatge d'individus que no hem trobat. Llavors, aquells no sabem si estan vius o no estan vius. Llavors, la incògnita de si potser augmenta aquesta supervivència o encara és pitjor. Hi ha l'incògnit d'aquest percentatge que, com hem vist, ha augmentat aquest any 2021 respecte al 2020. Ens preguntes també si plantegeu introduir l'aportació d'aigua a l'estiu. No. No, perquè és molt complicat. Realment són zones molt inaccessibles, de manera que fer arribar aigua allà seria tot una inversió bastant complicada, especialment en aquella plantació que us deia que era molt sorrenca. Per fer les actuacions es van arranjar els camins, però és que ara ja no es pot passar, hi ha uns xaragalls enormes, de manera que l'accés és potser el que ens impediria més, a part del cost de portar l'aigua allà. No sé si tu
Jaime, vols Sí, afegir no, alguna no, cosa? molt d'acord, sí, Pregunta. clar, una de les limitacions que té aquestes condicions de plantació és això, que les tècniques de plantació i de manteniment es limiten molt, i clar, s'ha de fer coses que siguin automantingudes, autosostingudes, llavors clar, és invertir-hi més al moment de plantar, sabent que després hi ha poques opcions de resoldre problemes que vagin sortint. Jo, en aquest sentit, penso que podria ser efectiu això que ens ha comentat en Jaime, d'aquests aports que retenen l'aigua. No sé si provar altres coses, com per exemple el biochar, o no sé, tu, Jaime, has provat alguna cosa en aquest Mira, de sentit? fet, lliga amb la següent pregunta, el tema dels condicionadors del sol. Ah, Sí que mira, val, ja m'has dit. mira. Clar, el biochar no l'he provat. Al final, en principi, clar, Val. qualsevol condicionador del sol, diguem-ne que hi ha de dos tipus de condicionament. Un seria el condicionament físic, que la idea és resoldre algun problema, algun factor limitador del sol, com per exemple en aquest cas, un terreny molt de sauló, molt de sorra. Intentar retenir l'humitat fent el que hauria de fer la matèria orgànica si fos un sòl més ric o un contingut més alt de llim o argila. Llavors, clar, es pot ficar turba de viver, es pot ficar això, el biochar aquest, que bueno, al final és carbó vegetal, no? Bàsicament. Es pot ficar aquest sistema sintètic bueno, del que he ficat jo la foto. En realitat hi ha molts sistemes i moltes possibles solucions. Al final la idea és millorar o compensar un factor del sol que té un valor molt extrem, en aquest cas el contingut de sorra. També hi ha condicionament químic, que serien les típiques esmenes que es fan als camps agrícoles, per exemple, per modificar, per exemple, el pH. Hi ha condicionadors que fan les dues coses. Llavors aquí, clar, hi ha moltes opcions i a la pregunta de quins són els millors, no, em temo que no tinc una resposta. Nosaltres el que sí que vam provar va ser una sèrie de condicionadors sintètics, no perquè pensin que són més bons que els que puguin ser això, amb compost, per exemple, també es podria fer servir, amb turba, etc., o amb substrat de viver. Van triar aquests sintètics perquè eren els més fàcils o els més còmodes de permetre després fer un estudi detallat i amb resultats homogenis. Llavors vam fer servir productes que ja són al mercat i que a l'hora de fer una publicació puguem dir hem provat aquest producte i dona aquest resultat. Perquè clar, si parlem jo que sé d'un compost, per exemple, clar, el compost s'ha de caracteritzar molt bé per realment poder dir quin és el tractament exacte que has aplicat. Llavors nosaltres ens ha anat molt bé, vam comparar dos sistemes, bàsicament. Un que era un condicionador que era únicament un hidrogel, és a dir, la part del condicionador que únicament absorbeix aigua, amb un altre que, a més de l'hidrogel, en té fertilitzant, té aminoàcids, una sèrie de precursors de l'activitat d'arrels, etc. I aquest ens va funcionar molt bé. Llavors seria qüestió de buscar i veure bueno, quines opcions hi ha, preferentment que estiguin avaluades bueno, en publicacions i bueno, més enllà del que puguin dir les empreses, que al final sempre defensaran el seu producte. Nosaltres això, el resultat d'aquests estudis són a la pàgina web del projecte que es diu Sustafor amb dos Fs, perquè no puc escriure jo les preguntes, oi? No estic segur si per ficar-ho aquí al chat No pots. o no sé si escriuen al chat funcionarà. No sé Doncs si... no, hauria de ser aquí on tenien la part de Sí, preguntes. doncs no em deixa. Bueno, en tot cas és sustafor.eu. Jo crec que A és fora sí. amb dos Fs. No sé si tu pots. Jo crec que... Sí, això és el que estic intentant, jo crec que... Crec que en principi us hauria de sortir en el Tornar a xat, posar. bueno, en la part de preguntes. Molt bé, bueno, i si no, bueno, això al meu correu electrònic, si Crec no, que em podeu sí. contactar sense cap problema i bueno, ho trobareu segur. Ens pregunten també quin podria ser el cost hectàrea global de tractament previ, plantació i desbrossades de manteniment posterior. Bé, això és molt difícil de dir. Un cost, perquè cada situació és bastant... Cada situació té la seva particularitat, llavors és difícil de generalitzar. Jo quan us posava aquells costos, en els costos fan referència a tot el que és les feines de plantació, és a dir, no s'inclouen les actuacions com si diguéssim, ja que les considerem a part,
I tampoc, en aquest cas, bueno, en un cas sí que es van fer desbrossades, però en la resta no. Jo crec que s'hauria d'avaluar en cada situació. És molt difícil de dir un cost així en general. També ens pregunten, quins altres repel·lents de fauna s'han provat amb bon resultat a més de l'adob? A veure, nosaltres, el tema de l'adob, no sé, creiem que sí que ha tingut algun resultat, però el problema, o sigui, el que fèiem era, posàvem molt poquet, eh? Normalment és un adob, bueno, és el NPK per temes agrícoles, en qualsevol cooperativa agrícola en podeu trobar. I són com unes boletes, llavors en posàvem unes miques, però molt poquet, i diuen això, que és l'olor que fa que, sobretot de cara al senglar. Quin problema té? Doncs, bueno, sobretot aquests repel·lents és el que passa, eh? Que si plou molt, es renta i llavors ja no fa efecte. Nosaltres n'hem provat un altre de repel·lent de fauna per cabirol. Diuen que pel cabirol, sobretot el que els hi molesta molt és l'olor a llana, d'ovella, o greix d'ovella. Llavors a França en fan anar un que es diu, bueno, és la marca, eh? És que no sé, es diu Trico. El que passa és que només el venen a França, aquí no el venen. Però bueno, vam fer una prova, vam parlar amb els francesos i en vam poder aconseguir i vam provar-ho. El mateix, és molt important el moment en què s'apliqui i sobretot que no hi hagi pluges posteriors per veure els efectes. A part de que costa de veure perquè tampoc no saps quin hauria hagués sigut l'efecte si li haguessis posat o no li haguessis posat, especialment en les plantacions d'enriquiment. Si tens una plantació molt més controlada que no és d'enriquiment, potser pots controlar molt més. Però en allà costa bastant de veure si, ostres, si no l'hagués posat, hagués estat més afectat o menys afectat. Costa bastant. Però són els que hem provat. Sé que també s'havia provat, doncs, en vez de comprar aquest producte, ficar llana d'ovella. En alguns casos es prova de fer això. I sí, ara anava a dir un altre, però ja no recordo. Bueno, aquests són els que jo conec. No sé si tu, Sí, jo Jaime. he vist bueno, una cosa que es feia abans, però també té el mateix problema, i bueno, té altres problemes associats. Hi havia gent que ficava pèls de... Bueno, anava a perruqueries, agafava sacs de pèl, bueno, de descomprar, no? I ho ficava també al perímetre de plantacions, i sí que deien que, clar, mentre no plogui, funciona molt bé, clar. El senglar detecta que hi ha molta gent per allà i no s'apropa. Però, clar, és una solució això que tampoc no és viable, a no ser que tinguis una perruqueria, de fer-ho així de manera constant. No sé, jo he vist també repel·lents això, que ficaven, per exemple, per ratolins, que eren amb capsaïcina, bueno, un producte molt picant. Això és sobretot per a sembres directes, ho he vist, però realment repel·lents que funcionin és molt difícil. Jo no he vist cap que realment sigui un tema que sigui resolt, ni molt menys. Això, o es renten o són, bueno, de mal portar, i realment no hi ha una solució. És una cosa que s'ha de treballar. Sí, el que se m'havia oblidat abans és, també es fan servir, però això més per coníferes. Aquells, bueno, clar, el problema dels coníferes és el brot apical, sobretot, no? Que o es rasquen o s'acaba trencant, no? Doncs també és un impediment físic, no? Que és com una mena de pinça que es posa en el brot apical, i que això també evita, no? Jaime, tu Sí, saps sí, quins sí. vull dir? Són com una mena de pinces, però repel·lent sí que no en conec Mira, de fet, més. en Ramon Roca, dues preguntes més avall, diu si pots repetir el nom del fertilitzant per evitar els senglars. Sí, bueno, és tal qual la lletra, eh? És NPK, que és nitrogen, potassi i fòsfor, que són l'adob, com si diguéssim. I és això, són les lletres, la N, la P i la K. En podeu trobar a les cooperatives, eh? Molt fàcilment, agrícoles. Veieu possible que es pugui treballar de forma conjunta amb voluntaris d'associacions i vosaltres per fer plantacions d'enriquiment? Ens parla d'una associació que s'anomena RAIFEM a Caral, creada en el marc de l'incendi de Serra de Miralles. Sí, és una... Jo veig que sí, és una molt bona via. Tot el tema voluntariat per fer plantacions d'enriquiment, creiem bueno, que és molt interessant aquest tipus de col·laboracions. Sí, ho veiem viable. I justament a la Serra de Miralles es va treballar bastant, precisament vam fer una jornada tècnica silvícola fa 2 o 3 anys, la jornada tècnica silvícola Semilí Garolera del Consorci,
Vam fer una jornada allà precisament amb el Simó Serra de Buscarols i precisament a la zona aquesta de la Serra de Miralles. Vull dir que, bueno, molt agraït per això que comentes, Núria, i bueno, encantats de buscar lligams i maneres de treballar plegats. I això que justament a la vostra zona de treball hi ha moltes experiències i és una de les zones en les que hi ha més informació per treballar-hi. Bé, i també, Núria, qualsevol cosa que vulguis contactar-nos, bueno, comentar-nos o contactar-nos perquè en parlem, vull dir, encantadíssims d'explicar-te, bueno, de veure com es pot col·laborar. Creieu que en estratègies de prevenció de grans incendis forestals les plantacions d'enriquiment poden ser una bona eina de fraccionament de masses contínues? Jaime, no sé si tu vols. Són una eina, sí. És cert que, clar, s'ha de veure molt bé com es poden plantejar. Clar, pot ser més que plantacions d'enriquiment. A veure, sí que és cert que si van acompanyades d'una intervenció molt forta per modificar el combustible, és a dir, amb una claridad forta per poder introduir aquestes espècies, tindrà més efecte el que és la claridad, pot ser que el que és la plantació d'enriquiment. Clar, al final per grans incendis forestals s'ha de treballar a escala de paisatge. Llavors, sí que és una bona opció, però al final, bueno, és una mesura més de modificació del combustible. Llavors, el combustible com més discontinu, més si discontinuïtats puguen crear tant verticals com horitzontals, més fàcil serà després compartimentar l'incendi i permetre la seva extinció. Llavors, pot ser una bona eina, però res comparat amb el que seria la feina prèvia de silvicultura i, per exemple, comparat bueno, amb altres opcions com fer-hi silvopastoralisme o recuperar espais oberts o fer-hi plantacions en un marc ampli, seria una solució encara més eficient, potser. Aquí, sobretot, les plantacions d'enriquiment en un context d'incendis, el que sí que donaria seria més resiliència, és a dir, més capacitat del sistema de recuperació, gràcies a que hi hauria diferents estratègies. És a dir, que si per exemple és una pineda pura i afegim quercínies, afegim roures, alzines, espècies que puguin rebrotar de soca, tenim aquestes dues opcions, no? Després de l'incendi, que tenim una opció que està revifant des de la soca i altres espècies que estan recuperant-se per llavor. Però per prevenir incendi seria, bueno, no seria per a mi una solució prioritària. Sí, jo estic completament d'acord amb en Jaime. La clau és l'actuació que facis abans. És l'actuació sobre l'estrat arbori, no? En les plantacions d'enriquiment estarien enfocades més a això, no? A diversificar les estratègies o sigui, a portar espècies amb diferents estratègies de cara a la seva recuperació després de qualsevol pertorbació. Per això aquest objectiu de diversificació, no? Que hem anat comentant. I també de cara al que explicàvem de l'adaptació al canvi climàtic. He afegit al Ah, chat. veig que en Jaime ens passa Sí, també. de la jornada aquesta que deia que van Sí, fer a la Serra de passa. Miralles fa un parell d'anys. Aquí a l'enllaç al llibre de les jornades del Consorci d'aquell any hi ha un article, bueno, molt divulgatiu de una mica com funcionen aquestes plantacions. De fet, part del que hem explicat avui ja ho veureu allà o amb algunes bueno, amb alguns canvis, però vaja que bàsicament els fonaments són allà també i el que sí que hi ha són uns quants resultats d'experiències en aquella zona. Si de cas també us deixem apuntats els Ai, correus, molt tot bé, i que ja sí. estaven... Sí, per qualsevol dubte que tingueu, qualsevol... I tant en Jaime com en a mi es podeu escriure. Si Jaime m'apuntes Sí, el teu tant. també. Sí, tant. Us poso Molt els bé. Ah, igual dos. l'he ficat directament, no sé si... A veure... I bé, no sé si teniu alguna Ai, pregunta el que no més. veig, que hagi sortit el teu, eh? Al chat. Estan com un al costat de Ah, sí? l'altre. En principi Ah, haurien doncs jo d'haver... no el veig. Bueno, si... No sé si... És una de les preguntes, Jaime. Ah, perdona, vale, sí, perdona, vale, ara...
Ah, no apareixen? Jo No. el, a veure si es veu. Tu veus, Jaime? No, a les preguntes no i al chat tampoc. El José Manuel Muñoz diu que sí que es veu. José Manuel, no sé si pots confirmar si es veu el meu o també el de la Lídia. O un dels dos, o tots dos. Jo els torno a apuntar per si de cas. De mentre, no sé si teniu algun comentari, alguna pregunta, o tu, Jaime, vols afegir alguna cosa? Jo crec que... Ah, sí, ja es veuen, mira. Jo crec que una de les claus que quedaria per mirar, i bueno, diverses coses queden per veure, eh? Però que es podria mirar en aquest observatori que comentava en Jaime, doncs és veure això, no? Les diferents interaccions entre protector planta, no? Com afecta que s'utilitzi un protector o un altre, no? Perquè aquí ho hem vist per separat, i bé, el que dèiem de la les microestacions, vaja, a nivell de topografia, llum... Sí, de fet, el protocol aquest que hem preparat per una mica qualsevol que vulgui recollir aquesta informació, sí que m'ha afegit un camp per omplir, que seria com factors experimentals o factors que poden ajudar a entendre què és el que està passant, com pot ser, per exemple, també la cobertura que hi ha a sobre. Si és una zona més aviat, és la part central d'un bosquet, d'una part, una clariana, o si l'arbre ha quedat més tapat. I això sí que és una cosa que sí que ajuda molt també a veure, tot i que no hi hagi una mesura empírica d'exactament quanta llum està arribant, però si més no, pot indicar si està en una zona més aviat oberta, més aviat tancada, o així un entremig, ajuda també a extreure conclusions. Però, al final, una base de dades d'aquest tipus té més sentit com més dades hi hagi de més zones i, bueno, sempre, òbviament, partint de la base de que s'han pres adequadament. Però al final, com més dades, més sòlides, més robustes poden ser després les conclusions que puguem extreure. Llavors, això, efectivament, hi ha molts factors que expliquen l'èxit d'aquest tipus de plantació i això, clar, per això ens interessa molt recabar aquesta informació prèvia d'això de en quina zona s'ha plantat, quin any, perquè després podem creuar els resultats amb la pluviometria, per exemple, o amb la meteorologia dels anys durant els quals la plantació ha estat funcionant. Bueno, al final, clar, és una base de dades molt gran, és molt més difícil gestionar això que seria bueno, experiències de restauració en espais totalment oberts, que també són complicades, però almenys estàs traient uns quants factors. Però vaja, és la manera d'avançar. També això sí que hem vist que la literatura sí que hi ha bastants estudis, sobretot literatura científica, estudis de migració assistida, i sí que es van publicant coses, però clar, normalment són estudis enfocats a un resultat molt, això, no? de generació de coneixement molt nou, la qual cosa implica que hi ha moltes mesures molt avançades, de vegades de tema de fisiologia vegetal, de bueno, mesures molt complicades de fer, que expliquen molt bé què és el que està passant en aquella condició exacta, però que després extrapolar-ho a condicions més grans o més àmplies, de vegades costa, no? Diguem-ne que són estudis que se centren molt en plantar-hi pocs arbres i estudiar-los molt en detall, i no tant en fer-hi plantacions més grans, com les que heu plantejat en el marc de Mitch for Change o bueno, aquestes plantacions que has presentat, on la idea, precisament, és generar molta informació i bueno, aprendre i treure moltes conclusions, no? És a dir, en comptes de ficar-hi pocs arbres i estudiar-los amb molt de detall, la idea és més aviat ficar-hi moltes espècies diferents, diferents tècniques de plantació, en condicions molt variables, i veure què va sortint. Llavors, clar, aquest tipus d'estudi és més fàcil de transferir que això, una petita plantació, una experiència experimental que s'hagi fet a una zona molt concreta. Però vaja, aquest pas també ens interessa, d'intentar recabar, bueno, fer aquesta cerca d'estudis més aviat científics fets en aquestes condicions i veure, potser ens quedarem de les 20 variables que hagi mesurat, ens quedarem en 3, però també d'alguna manera pot alimentar la base de dades aquesta que estem construint i que, bueno, això, com deia, la idea és, òbviament, no, bueno, no hi ha més interès que al final divulgar-ho al sector i bueno, que la nostra feina com a centre de transferència i investigació posar-la una mica al servei de la gent que després ho aplicarà. Llavors, bueno, que estem oberts a qui estigui interessat
en col·laborar i bueno, m'ho dieu sense problema i parlem. Sí, és el que diu en Jaime, eh? Clar, hi ha moltíssims factors que afecten. O sigui, ja per començar, la tallada prèvia, també, no? Que es fan a la zona. Vull dir, a més de les característiques de la pròpia zona, ja sigui a nivell de sòl, ja sigui a nivell d'espècies, a nivell de llum, a nivell d'orientació, hi ha tants de factors que és complicat. Llavors, com més espècies, més protectors, més condicionants, doncs clar, la cosa es complica cada cop més. Però bueno, aquesta és la idea, no? Intentar anar recopilant aquesta informació, no? I veure quins resultats s'obtenen. Nosaltres, clar, a nivell de Montnegre, doncs, i Corredor, bueno, hem vist aquests resultats. Això ens fa pensar una mica en quines espècies són més aptes, però al final depèn molt de cada zona. Vull dir, és difícil generalitzar. Però bueno, al final creiem que era molt important, sobretot, compartir les experiències que hem tingut fins al moment. Veig que tenim alguna pregunta més. Ens pregunten si veiem adequat introduir espècies al·lòctones provenients del Marroc o qualsevol altre lloc amb les conseqüències de competència amb varietats natives. No sé si això ho comentes per el Pi Pinastre, que deia que la regió de procedència del Marroc, en aquest cas, o sigui, en aquest cas, el que es va fer, que aquí, quan es van fer la major part de pi pinastre que trobem a Catalunya, a part de que està molt localitzat a les comarques de Girona, són plantats i es van utilitzar regions de procedència de França que estaven adaptats a condicions molt humides. Llavors, es creu que, bueno, un dels motius pels quals el pi pinastre està tan afectat per plagues, per exemple, o altres pertorbacions, pot ser aquest fet, no? De que està, en realitat, ve d'una zona que està adaptat a unes altres condicions meteorològiques que, de cara al canvi climàtic, encara empitjoren, no? Doncs per això pensàvem utilitzar, no és una altra espècie, és la mateixa espècie, però d'una altra regió de procedència. O sigui, ve d'una altra zona, com si diguéssim. Es van avaluar vàries, també es van utilitzar... bueno, això és com una prova que estan fent en els vivers de Forestal Catalana, crec que també amb el departament. I bueno, han provat diferents regions de procedència. Llavors, es creia que zones com molt més... no sé, més dificultoses, no? A nivell de creixement i amb unes característiques bueno, condicions meteorològiques més difícils, no? Doncs podria millorar la supervivència d'aquesta espècie. Però és aquesta mateixa. Com sigui, la pregunta en general d'espècies al·lòctones, doncs, bueno, s'ha d'estudiar cada cas. Jo crec que una de les claus de les espècies al·lòctones és com es puguin dispersar, no? Quin efecte puguin tenir, no? Hi ha espècies al·lòctones que els hi costa molt de regenerar. Llavors no tindran uns efectes de competència tan forts, però n'hi ha d'altres que s'expandeixen molt fàcilment. Un exemple, quins s'expandeixen fàcilment? Doncs, per exemple, l'acàcia, no? Que s'expandeix molt fàcilment, tot i que és una fusta molt bona. Però hi ha d'altres, no? El pi insigne, per exemple, li costa més de regenerar. Doncs jo crec que les característiques d'aquestes espècies són claus. I també on s'apliquen, no? Si són unes zones molt grans o són zones molt més concretes. Jo crec que cada espècie i cada zona s'ha d'avaluar molt bé abans de decidir una cosa o una altra. Sí, molt d'acord. Sí, és el tema de la sal. No, no hi ha una resposta automàtica. De fet, la idea de portar-hi espècies de zones més caluroses ve lligat amb que dèiem abans de la migració assistida, no? Ara, per exemple, en Forestal Catalana tenen moltíssima demanda de planter, bueno, de Pirineu, Prepirineu, etc., per a plantacions Alemanya, centre i nord de França, perquè allà a Europa també estan fent el mateix, clar. Al final estan veient que moltes de les seves masses comencen a tenir problemes perquè estan patint unes temperatures i una sequera que abans no tenien,
I llavors estan veient com materials de la mateixa espècie que potser estaran més adaptats a condicions més mediterrànies, com es poden adaptar a condicions més continentals. Llavors, aquí, bueno, és qüestió d'això de, com molt bé apuntar la Lídia, veure què s'introdueix, com, òbviament que tingui tots els certificats sanitaris que correspongui, vull dir que això no és simplement portar una espècie i ja està, sinó que s'ha de, bueno, s'ha de portar ben feta, poder garantir la traçabilitat d'aquest material i això, efectivament, valorar possibles impactes a nivell de, això, no? De barreja genètica amb espècies locals i possibles bueno, que es pugui expandir fora de l'àmbit que estava previst. No sé, és qüestió de valorar-ho, però bueno, sí que és cert que aquí clar, els boscos sempre tenim aquesta... Bueno, una mica sempre tenim el focus a sobre, no?, de què passa amb aquest material. Bueno, quan, per exemple, en l'agricultura ningú no mira d'on ve el blat de moro o qualsevol altre material, o, bueno, o fins i tot a boscos també el castanyer. Bueno, el Montseny és una espècie plantada, ja porta tant de temps que ja la donem per pròpia, però que al final, bueno, és una reflexió que s'ha de fer i és interessant valorar-ho i és això, no, jo crec que no és qüestió ni de dir sí a tot ni no a tot. Bueno, s'ha de veure cada cas què pot aportar i al final, bueno, veure quines espècies poden ser més interessants comptant no únicament bueno, un tema econòmic, sinó també això que implica a nivell ambiental, a nivell d'altres serveis, de balanç hídric, etc., que aporta cada espècie que es pugui contemplar per plantar. Sí, exacte. Cada espècie i cada zona, no? Que és més idoni a una zona o a una altra. I, bueno, per mi, la clau és sobretot si vols provar una espècie diferent, no fer grans extensions. O sigui, primer valorar molt bé què és el que passaria en aquella zona en concret i fer petita extensió a veure què passa. O sigui, ser molt prudent, molt prudent. Quan es parla d'espècies al·lòctones, especialment si són noves, ser prudent i fer-ho en petites zones. I tenir clar que no hi ha miracles al nostre sector, Doncs bé, que de en vegades nota. també ha hagut No, no. casos bastant sonats, això, no? De potser un viver que està desenvolupant un material concret o d'una espècie o un clon o el que sigui, i diu que això creixerà tants metres cúbics per hectàrea i any i de més, i després bueno, s'ha d'avaluar exactament, bueno, això, no? El potencial real. I que, clar, també partim d'un sector que els resultats s'observen a llarg termini. Llavors és molt, molt difícil, no? A nivell agrícola, doncs tu ja veus un resultat directe, no? Molt més ràpid. En aquí no, en aquí t'has d'esperar molts anys. Llavors, per això jo crec que és molt important el principi aquest de la prudència, no? Perquè com que tampoc no pots saber exactament, concretament, com afectarà fins un període de temps més llarg, doncs més val ser més prudent, no? I bueno, veure com evoluciona. Doncs bé, si no hi ha més preguntes, donarem la jornada per finalitzada. De totes formes, bueno, us hem deixat els correus. Aquesta jornada es penjarà en el YouTube del Ruralcat. A més, també us enviarem les presentacions per mail a tots aquells que heu estat inscrits. I res, i bueno, per qualsevol dubte o qualsevol comentari, doncs tant en Jaime com jo estem a la vostra disposició. Moltes gràcies per assistir, moltes gràcies a tu també, Jaime, per Gràcies per venir. convidar-me. Això. I res, i ens veiem en les pròximes jornades. Vinga, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a tu.